En català, les paraules amb una sola síl·laba no s'accentuen, a excepció d'aquests 15 casos. Són paraules que porten accent per no confondre-les amb altres que s'escriuen igual però que tenen un significat diferent. Aquest tipus d'accent s'anomena accent diacrític. Abans n'hi havia moltes més, però l'any 2016 l'Institut d'Estudis Catalans va decidir, no sense polèmica, reduir la llista a 15. Com a norma general, de cada parella s'accentua el mot que és tònic, i entre els tònics els que tanquen la vocal. Però val més que veiem aquestes paraules en detall, i així ens serà molt més fàcil aprendre-les. B i B. Déu i Déu. És i es. Ma i ma. Més i més. Món i munt. Pèl i pal. Què i ca. Ser i sa. Sí i sí. Sol i sol. Son i son. Té i té. Ús i ús. Vós i vos.